dos galls en un galliner o de com se les tenien Lope de Vega i Cervantes. Mentre Lope de Vega escrivia la memorable Fuente Ovejuna, feia poc un veí seu havia publicat una novel·la, ni més ni menys que El Quixot. Però l'escriptor més famós del barri no era en Miguel de Cervantes, sinó en Lope de Vega, que tenia una legió de fans i una casa pròpia on organitzava tertúlies literàries. I no hi convidava mai el pobre don Miguel. Havien sigut amics, però no se sap com les coses es van espatllar. Potser en Lope tenia por del talent d'en Cervantes i potser en Cervantes no se li posava bé que les obres de teatre d'en Lope, 15 anys més jove, triomfessin més que les seves. Un dia, un correu va trucar a la porta de casa de don Miguel. Ell era fora i va recollir el correu la neboda. Quan va arribar, a don Miguel se li van posar els pèls de punta. Era un sonet que acabava dient: «Y este tu Don Quijote baladí, de culo en culo por el mundo va, vendiendo especias y azafrán romí, y al final en Muladares parará». Que és com dir que calia llançar la novel·la al femer. No hi havia dubte, l'autor era el seu veí Don Lope. Cervantes va concebre la venjança. Justament aquells dies estava treballant en la segona part del Quixot. I vet aquí que Don Quixot i Sancho arriben a una fonda on coneixen el titellaire Maese Pedro, que té un mico, el qual han sinistrat perquè sembli que li xiula paraules a l'orella. Potser ens vol dir que Lope de Vega tenia el talent literari d'un mico? Amb aquestes, que Maese Pedro representa una obra de titelles basada en un entremès de Lope de Vega. A Don Quixot no li agrada gaire i el titellaire acaba admetent que l'obra té força defectes. Al final, és clar, Don Quixot acaba entrant en valerosa batalla contra els titelles i ho aixafa tot. No sabrem mai si Don Quixot destrueix l'obra de Lope perquè és boig o perquè hi veu massa clar. És la fina ironia de Cervantes. O, com deia aquell, donde las dan, las toman.